Els productors artesanals i agroalimentaris de les comarques de Lleida i de la Vall d'Aran van ser presents a la Fira de Sant Miquel de Lleida dins del programa Aliments del Territori i Tu, una iniciativa impulsada amb la coordinació dels Consells Comarcals, el Consell General d'Aran, la Diputació de Lleida i Gustum per promoure conjuntament què es fa a les terres de Lleida. Aquesta és una iniciativa que sorgeix del Patronat de Promoció Econòmica i de la Diputació de Lleida amb l'objectiu de promocionar els productes de qualitat i els productes locals de les terres de Lleida. L'objectiu és, a través de la coordinació territorial dels Consells Comarcals i del Consell General d'Aran, conjuntament amb la Diputació, amb la col·laboració de l'Escola d'Hostaleria i del Gustum, de fer una mostra amb tots els productes i productors alimentaris de qualitat de les terres de Lleida. Això no només és un aparador, és un espai on se fa promoció activa, sinó que a més hi ha un espai central que permet que els productors, que les comarques, que les empreses dedicades als productes agroalimentaris de les terres de Lleida disposin d'un altaveu per poder fer demostracions, cates, cursos, show de fogons, etc. i d'aquesta forma fer arribar al públic consumidor final la qualitat dels productes agroalimentaris de les terres de Lleida. Així, visitants i curiosos de la fira van poder conèixer de primera mà l'oferta gastronòmica i alimentària de les comarques com la Cerdanya, la Segarra, el Solsonès o l'Alt Urgell, entre altres. De l'herba amb la qual es prepara, però en canvi... Durant tota la fira, productors, restauradors i artesans van fer diferents demostracions a l'espai central, amb bona acollida per part dels visitants a la fira. Tot i que aquesta experiència ja s'havia provat en altres trobades, enguany ha estat l'estrena a la Fira de Sant Miquel, l'esdeveniment firal més important de Lleida, i tot apunta, gràcies a la bona acollida entre els visitants, que l'experiència ha estat tot un èxit. La marca Aliments del Territori i Tu impulsa la promoció dels productes artesans de les comarques lleidatanes i l'Aran, elaboracions d'alta qualitat i que constitueixen una bona plataforma per promocionar l'economia del territori. Més informació al Patronat de Promoció Econòmica de la Diputació de Lleida.